Hola noies, benvinguts a l'últim vlogmas, ja dia 23 i gravo l'últim vlogmas perquè després de 24 dies gravant cada dia a la meva vida, crec que ha arribat el moment ja de frenar. No sé si gravaré algunes coses i llavors faré un vídeo recopilatori tot el Nadal, no ho sé, encara no ho he pensat, però bueno, això, que aquest és l'últim vlogmas. No he gravat res aquest matí perquè l'únic que he fet ha estat preparar-me, com cada dia, i crec que ja m'ho he vist 50 vegades preparar-me. I res, que es m'anirà al mar, que m'he de comprar regals de Nadal. Vaig a inserir clip d'aquest matí meu, que obriré el calendari d'advent. I anem a veure què trobem de compres. Som al Pepco, lloc on tinc algunes de les meves decoracions per l'habitació, espelmes, algunes capsetes. Necessitaré més coses i hauria d'anar en algun moment, però ja aniré com després de Nadal, ara mateix. No em vull centrar a l'habitació de Barcelona, però ja no hi seré fins aquí molts dies. Jo tinc una espelma d'aquest estil a l'habitació, no sé si us heu fixat mai, allà darrere a l'estanteria. Mireu quina sensació de net. Tot m'encanta, m'encanten les coses de casa. M'estic convertint en una senyora perquè m'encanta tot això. Va, noies, les proves del Vesca. M'encanta quan em gravo en un mirall perquè es veu la càmera així. Bueno, m'he provat aquests pantalons d'aquí. Aquests que són una mica... No són ben bé tiro bajo, però no són tan alts com de normal. La majoria de pantalons. M'agraden bastant. Em falta un cinturonet, però bueno, una mica llargs. Com podeu veure, una mica llargs, però bueno, jo crec que són com podeu veure, una mica més fosquets, són similars a aquests, però aquests són més clarets i aquests són més fosquets, que potser fan més hivern. Aquest, per si algú li agraden i s'ho vol mirar, són aquests aquí. Noies, ens hem assegut a berenar el meu pastís preferit en el món, o sigui, el dia que menjo Red Velvet és un dia feliç. De fet l'he agafat perquè, bueno, estic avui una mica trista, així que m'hauria d'alegrar. El meu cafè amb llet, perquè hi havia una oferta de cafè amb llet i Red Velvet 5,15, que a més no hi havia cacaolat i he agafat cacaolat, però dic, bueno, ja que no hi ha cacaolat i hi ha l'oferta, ens agafem el cafè i aquí el gel, perquè jo vull cafè amb llet amb gel. No es pot anar de compres i anar al Zara. Noies, m'he provat aquest body, que no m'agrada perquè veieu, té com una doble tela a sota, suposo que perquè aquesta zona no és transparent i gaire, però això fa que es marqui aquesta línia. Us faig un zoom, veieu? Es marca això i no m'agrada, jo vull un body tot llis, no sé si el trobaria, espero que sí. Llavors, aquest top, bueno, aquest body no me'l compraré perquè a més val 15 euros, és una hòstia, que déu-n'hi-do per un top que no em convenç. Val, noies, segona peça, és aquesta d'aquí, aquesta sí que me la quedaré perquè m'agrada molt. Costa 30 euros, però és que la veritat és que és superxula. Ara que m'he comprat la meva tèrmica a l'Uniqlo, puc anar perfectament amb una tèrmica, un jersei més prim, o no, fins i tot, però bueno. I amb això, i crec que és superxulo, super stylish, no és res que jo tingui semblant, per tant, supercontenta amb això. I llavors ara m'he anat a buscar un body que és molt semblant a aquest, però que creiem que no té aquesta tela sota i que per tant probablement em quedi millor. Però bueno, abans de comprar-me res m'ho vull assegurar. Estic molt contenta del canvi que he fet. Crec que això fa un any no ho feia tant com això de mirar tan específicament tot. Així que molt bé, perquè això vol dir que estic valorant molt bé els diners. Val, noies, m'he provat l'altre body i fins i tot m'agrada més aquest, us he de dir. O sigui, volia com una tela més, potser com aquesta, però la veritat és que aquest em queda molt millor. És més barat. Sí, és veritat que aquest em va una mica petit d'aquí darrere del braç, perquè és una M, llavors amb una mica petit, però bueno, ens agrada. Noies, totalment a favor del maquillatge barat, però aquí estem, al temple. Estic decidint si m'agafo un pack d'alguna cosa o si m'agafo un producte. No sé què em sortirà més rendible. Rentable no, rendible. Ho he pres de català a la 1. 2:45 de la nit. Acabo d'acabar d'editar el vlogmas. M'encanta, per cert, dir les hores en català perquè és una cosa que sento que la gent no fa, que s'ha perdut moltíssim. El dir les hores en català és com
la 1:30, la 1:35, i és super divertit i les hores en català, llavors, bueno, acabo d'editar el Vlogmas. Avui se m'ha fet bastant complicat fer-lo perquè he estat pràcticament tot el dia fora. Al matí m'he llevat, he esmorzat, m'he dutxat i literalment, o sigui, entre que he recollit una cosa i l'altra, perquè avui he fet canvi de casa, se m'ha fet super tard, no he pogut editar, he anat a dinar a casa la meva iaia i després he marxat ja a Barcelona, o sigui, no he pogut editar abans. He fet un vídeo ja com de comiat dels Vlogmas perquè al final s'acaben ja, o sigui, per mi s'acaben demà, per vosaltres avui, i volia fer un vídeo doncs el 23. 2025 tornaré, però no sé quan. No sé si a principis de gener, no sé si al febrer quan comenci el segon semestre de la uni, no ho sé, ja ho veurem, perquè si faig vídeos un altre cop vull fer uns bons vídeos ben gravats, ben editats, amb bon contingut, entretinguts. M'ha servit de moltíssim aprenentatge fer els Vlogmas i vull que s'hagi reflectit això en el 2025. Prometo que tindré vídeos molt més xulos. Llavors no sé quan vindré, o sigui, no sé quan tornaré, però em teniu a Instagram i a TikTok sobretot, i properament una altra plataforma que ja us explicaré per xarxes socials. No us vull avançar, volia fer-vos bastant behind the scenes en els Vlogmas, però no ha estat possible perquè no he tingut temps, o sigui, estic com a un projecte que fa temps que em ronda pel cap, tinc com una preparada però l'altra no, tinc com la teoria però em falta la pràctica. Llavors, bueno, em veureu per TikTok i per Instagram. En tinc moltes ganes, estigueu atentes. Abans que s'acabi l'any tindreu el projecte. Ja està, jo em vaig a fer el meu skincare, m'acomiado aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-me en aquesta aventura que han estat els Vlogmas. Ens veiem per aquí per YouTube el 2025. Espero que tingueu molt bones festes, molt bon inici d'any, i us espero a les meves xarxes socials, que són TikTok i Instagram, com a Mireia Cortacans. Adeu!